Aquest cap de setmana m'he llegit un niu de formigues. Autor Jordi de Manuel, il·lustrador Maria Falcó. Editorial Animalibres, col·lecció La Formiga Groga. Us explicaré una mica de la història d'aquest llibre. Hi havia una vegada el Roc va celebrar el seu cumpleaños i li van regalar un llibre. Passava pàgines, i se'l trobaren fileres de formigues. Us el recomano molt. Adeu, me'n vaig a llegir el llibre. Moltes felicitats, formiga, pels 100 anys.